Pisu bat orain gorde bagenitu doan zirenen. Orain maite zaitut gehiagotan elkarri esatea normala izango dela. Sen que creix a poc la pluja, si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes, creix la llum del fons i esquerda del cel. Jordi, mira amunt. Urrun orain zure besarkadak elkarrekin dendenean enituen gorde. Som a temps d'escoltar la remor de dins, sempre corrents es va fent fosc i no es veu el camí. S'està gravant? Pues vine. Ah. Vine i gestiona. Vine i gestiona. Hem de gestionar. Estem fent un vídeo. Diuen que fem de calle, M de l'R. Gestionem. No, però no, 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 Caral. T'has mogut. Vale, va. Ja està, no? Ja n'hem mogut el vídeo. Si amb dos segons no hi ha prou.